Bueno, amigos, yo también soy APAE y queremos que haya sincronización entre empresarios y emprendedores. Y de eso se trata. Y ahora con este nuevo programa, esto va a ser ya la rehostia. APAE, siempre con el trabajador y con el inversor. Y también, naturalmente, con la gente que piensa que se puede. Tú puedes. Una salutació als amics d'APAE, aquesta associació de petits empresaris, autònoms, que ens ajuden a fer la petita economia de la ciutat, que és la gran economia, d'aquella dels petits emprenedors, d'aquells que aixequeu la persiana cada dia i que feu que l'economia de la ciutat funcioni. Sabeu que teniu amb l'Ajuntament de Barcelona un aliat, que a més heu participat d'una forma molt important en un programa que és transcendent a la ciutat de Barcelona, que és el programa Llença't, que consisteix en donar ajudes fins al 100% dels impostos que paguen els nous emprenedors el primer any d'activitat. I això demostra l'aposta que fa l'Ajuntament de Barcelona per la petita economia, i això demostra també que hi ha entitats com la vostra que donen un suport molt important per nosaltres. Si a més doncs, poseu en marxa programes de televisió com el que esteu presentant avui i que suposen un canal de comunicació tan important, doncs és evident que esteu fent una tasca transcendent per la ciutat de Barcelona. Sabeu que podeu comptar amb l'Ajuntament i amb mi personalment. Moltes gràcies per invitar-me a saludar tots els socis de PAE i donar-los tots els ànims necessaris en aquest moment, perquè, òbviament, el país necessita la força de l'emprenedor, el país necessita que els emprenedors, que els empresaris es connectin, d'aquí precisament el lema de PAE, Connecting People and Business, i el país també necessita que no es perdin algunes de les essències que ens ha fet grans, que ens ha fet importants, i aquestes essències és estar orgullós de la manera com has començat i sobretot perseverar en la manera de com has hagut d'evolucionar o com vols evolucionar. Si no hi ha unes soques molt fortes, difícilment els arbres acabaran sent productius. Moltes gràcies, ens veurem aviat, espero i desitjo, compteu amb mi sempre que ho vulgueu, APAE. Bé, una salutació a tota la gent d'APAE. Sé que avui feu una presentació important. Llanceu un canal de televisió dintre d'aquest programa del Connecting People and Business. Jo us he de dir que, vaja, està molt bé, que us felicito de tot cor, perquè està en la bona línia, no? La bona línia és informar de la nostra teixit empresarial, informar de la nostra realitat econòmica i social, informar de les perspectives que té Catalunya en aquest sentit de cara al futur, que són molt bones, i informar una mica per tot arreu, és a dir, que no sigui una informació que quedi només dintre de casa, sinó que a poc o molt s'expandeixi per tot arreu en un món que avui sabem que està absolutament globalitzat i absolutament també connectat. Sort i endavant! Abans que res, una forta salutació als socis de PAE. Avui ens trobem aquí per celebrar una nova iniciativa, el Connecting People and Business, que jo crec que és una nova plataforma per donar a conèixer empreses amb altres empreses, professionals amb professionals i professionals amb empreses. És a dir, el món de l'empresa és bàsic. És bàsic perquè els països creixin, perquè es desenvolupin i perquè es donin a conèixer el món. Nosaltres, com a Vanguardia, jo soc el director d'un diari que l'economia i el món del negoci és un dels eixos vertebradors de la informació. Pensem que, en aquest sentit, nosaltres hem d'estar al costat d'iniciatives com aquestes que el que intenten és fer que el món sigui millor, que avanci i que creixi. I això, amb aquestes qüestions, sempre ens trobareu al vostre costat. Una abraçada i espero que ens tornem a veure ben aviat. Bon dia, estic aquí per parlar sobre l'activitat de l'associació APAE, que és una associació que fa 4 anys que està ja treballant, que té més de 10.000 socis i que està fent una labor excel·lent de cara a la petita i a l'autònom, empresa petita i autònom. Ara hem iniciat un programa que es connecta People and Business, que serà molt interessant perquè podrà arribar a tots els empresaris, a tots, no solament de Catalunya, sinó del resta del món, perquè serà vist per altres països. Per tant, jo crec que és felicitar-los una vegada més per la seva labor, tot el que estan fent i el que poden fer en el futur. Hola a tots els socis de PAE. Soc Rim, la primera policia humanoide del món i el primer soci no humanoide de PAE. Vull felicitar l'Òscar i a la Trini per aquesta nova iniciativa empresarial. Espero veure-vos aviat en el nou programa de televisió de PAE, Connecting People and Business. Fins aviat.